Continuem, reprenem les cinquenes jornades de museus i col·leccions museogràfiques permanents i anem a començar amb una taula rodona ben necessària en aquest context sobre els museus provincials i la seva vinculació amb el patrimoni cultural dels municipis. Tenim en la taula a les persones que exerceixen la direcció de 4 museus provincials de les diputacions respectives de Castelló, València i Alacant, i que en aquest sentit jo he de començar dient que per a mi és un veritable honor poder estar amb vosaltres i fent de moderador. No soc gens moderat, però així estic de moderador. Perquè vosaltres representeu institucions que sou veritables referències en el vostre sector, veritables referències en l'àmbit provincial i sobretot el que interessa moltíssim en aquest context és que heu estat pioners en el treball amb el territori, des de les respectives seus dels vostres museus, en la xarxa de museus locals, de municipis, etc. D'acord amb el que, per altra banda, és l'esperit o la missió de les diputacions en el sentit d'ajudar als municipis de les províncies. Bé, i en aquest sentit, si us sembla, faré una ronda molt curteta de presentacions i a continuació ja passarem a les preguntes per a veure si tenim temps encara d'entablar diàleg. Fernando, no sé per on estàs, però com el temps està ahí, ja m'aniran avisant en el cartell de quant de temps queda, etc. Bé, començant des de l'esquerra, a l'esquerra del tot tenim a Manuel Orcina Domènech, que és conservador, des de l'any 91, és conservador d'arqueologia de la Diputació Provincial d'Alacant, va ser cap d'unitat de col·leccions i excavacions del MARC i des de l'any 2006 és el director del Museu Arqueològic Provincial d'Alacant, MARC, i és pràcticament impossible glossar en breu la quantitat d'investigacions, d'excavacions, publicacions i comissariats que ha exercit. I simplement des del punt de vista del perfil institucional assenyalar que és membre del Consell Rector de l'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació i membre del Consell de Redacció de la revista Museus del Ministeri i vocal del Patronat del Museu Arqueològic Nacional, entre molts altres oficis, representacions, etc. Per altra banda, tenim a continuació a Arturo Oliver Foix, que és el director del Servei d'Investigacions Arqueològiques i Prehistòriques de la Diputació de Castelló, responsable de la col·lecció d'arqueologia del Museu de Belles Arts de Castelló i des del punt de vista acadèmic és professor tutor de la UNED, director de cursos d'estiu a Benicarló des de l'any 2005 i director de la revista Quaderns de Prehistòria i Arqueologia de Castelló. Tant en el teu cas com en el cas de María Jesús de Pedro Micho, que tenim a continuació, la quantitat d'excavacions, publicacions, etc. és, si començàvem a glossar-la en detall no acabaríem esta vesprada. María Jesús és tècnica superior arqueòloga de la Diputació de València i actualment és la directora del Museu de Prehistòria de València des de l'any 2018, tinc entès? Molt bé. I té exactament una enorme experiència d'actuacions i d'excavacions en jaciments emblemàtics. Voldria assenyalar també, m'ha agradat molt veure en el teu currículum, que tens una experiència pionera des del punt de vista de la didàctica i del treball amb els públics en els anys 80, i jo crec que això probablement de marcar la teua carrera i envers el que és la tasca museística com a arqueòloga. I finalment tenim així al meu costat a Francesc Tamari Llop, que va ser coordinador d'activitats culturals de l'Ajuntament de València des de l'any 81 al 84 i per a ser la continuació, per a incorporar-se a la Diputació Provincial de València com a director del Servei d'Assistència i Recursos Culturals, el SARC, de la Diputació de València, fins a l'any 91, i a continuació va ser director gerent de Teatres de la Generalitat Valenciana del 92 al 95, per a tornar a la Diputació exercint diferents destins en el SARC, en el Museu de Prehistòria i en el Museu d'Etnologia, del qual és director des de l'any 2015. I bé, la raó de tindre aquesta taula és que és impossible parlar de museus i col·leccions museogràfiques reconegudes i de museus, situació dels museus en la Comunitat Valenciana sense tindre present, molt present, l'experiència atresorada per aquestes institucions absolutament de referència i sobretot per aquest caràcter pioner. I aquesta experiència s'ha de traslladar, la traslladeu quotidianament, però és bona cosa també recordar-la i posar-la en comú en aquest marc. I bé, en aquest sentit, havíem preparat unes poques preguntes per anar iniciant
el debat, simplement aniré llançant alguna pregunta de manera que podeu seguir el mateix ordre, fer l'exposició i si tenim temps, que és que com ja t'he dit que ara mateix estic un poc perdut en el temps, m'aneu indicant per si hi ha espai també perquè se plantegi un diàleg més fluid entre vosaltres mateixos i amb el públic. I en aquest sentit, sí que m'agradaria que poguéreu fer una breu exposició inicial del que és la relació de les vostres institucions museístiques envers la relació amb els museus i les col·leccions museogràfiques permanents locals de les vostres províncies i també de quina manera col·laboreu amb les administracions. De vegades els museus són públics, de vegades no ho són, però diguem que podem distingir analíticament aquests dos nivells, amb la institució museística local i amb l'administració local. I, en fi, podem començar, Manolo, per la vostra experiència al Marc. Moltes gràcies per convidar a este foro de debat sobre els museus a la Comunitat Valenciana. Molt agraït a l'Ajuntament de Petrer per haver acollit aquestes jornades, la Conselleria. I he de dir que la pregunta que llança el moderador, la mateixa, per al Marc, des de luego, la cooperació en els museus locals ha sigut sempre, des del primer moment, molt forta i ha estat molt en el seu esperit des que es va constituir el nou museu l'any 2000. Des del primer moment van començar a tractar en els museus locals, donada la nova situació que teníem, nous elements, recursos, etc., vam llançar una sèrie d'activitats que han anat enriquint-se, han anat fent-se més complexes i més nombroses al llarg del temps. I més que teoritzar, nosaltres podem parlar de fets en concret d'aquesta relació, que mai ha sigut jeràrquica, perquè no tenim ni competències ni vocació d'estar per damunt de ningú, sinó al costat. Perquè precisament la nova situació, la nova assumpció de recursos i de possibilitats de desenvolupament de projectes feia que no ens tancàrem en nosaltres mateixos. Això era, com he dit abans, una de les regles vectores que vam assumir. I així podem parlar, per exemple, de diversos projectes i diverses actuacions, com és, per exemple, les exposicions locals, de museus locals, que fa que en la nostra seu puguem exposar els seus fons i aquesta exposició revertís després en les localitats, no sols en panells, vitrines, vídeos, produccions bibliogràfiques, sinó també en restauració de peces, que les fem de manera que entren dins del programa. Però no sols aquesta restauració de peces van vinculades a aquestes exposicions, sinó que, a banda, també als museus locals fem restauració de peces de manera habitual. No fa falta que estiguin vinculades a una exposició. I des de fa una quinzena d'anys, unes 450 peces de tots els museus han sigut restaurades. També, per exemple, la cessió de peces per a enriquir les col·leccions permanents dels museus, en Asp, en Montfort, en Callosa, en Calp. Hem cedit un bon nombre de peces de la nostra col·lecció per a que es constituïsquen la seva col·lecció permanent. També assistència tècnica, plans directors, per exemple, en el cas de Guardamar o en el cas de la Vila, o, per exemple, també realització de musealització de jaciments també hem participat. És a dir, tot un seguit d'actuacions nombroses que fa que, evidentment, nosaltres estiguem cooperant en els museus, aportant, donant suport, assistència i tot el que puguem oferir per a que els museus locals puguin tindre puguin gaudir d'una major possibilitat d'exposició o d'investigació. En aquest sentit, el que he de dir és que vull remarcar que no es tracta mai, perquè no tenim competències, pot dir a altra volta, d'una situació de preeminència, no volem això, sinó de cooperació pura i dura.
Podríem parlar de més coses, però, en fi, vull dir que la vocació des del primer moment del Museu Arqueològic d'Alacant ha sigut això, cooperar en els museus locals, i crec que l'experiència, si n'hi ha molts directors de museus locals i poden parlar d'aquesta cooperació que acaba de parlar en fets d'exposicions, restauració, assistència tècnica, plans directors, en fi, si voleu després podem anar concretant alguna cosa més. Va? Sí. És com aquell ferroget. Me sentiu, no? Sí. Bé, doncs, normalment, des del Museu de Belles Arts de Castelló, que és en els últims anys i des de l'any 2000 que es va inaugurar el nou seu del museu, l'organització és algo, i la gestió és algo peculiar del seu museu. Hem de tindre en compte que este museu prové de l'antic Museu de Belles Arts de la Diputació, i encara que, com ha dit el company Manolo, la Diputació no té competències sobre aquest àmbit, sí que té una experiència de més de 100 anys, el Museu de Belles Arts de Castelló, i els museus locals, les col·leccions museogràfiques, sempre han tingut com una referència el Museu de Castelló, i indudablement des d'ell s'ha volgut ajudar i s'ha volgut apoyar la creació d'aquests museus. Alguns han iniciat a estàncies del mateix museu, de la mateixa Diputació, proposant la creació d'alguns d'aquests museus locals, i sempre hi ha hagut una vinculació més personal entre la gent, entre els funcionaris dels diferents museus i els de Castelló, i més una qüestió d'una relació no institucional, sinó una qüestió, com us dic, personal, i que ha anat apoyant-se i l'hem anat donant el suport dins de les nostres possibilitats, que tampoc és que siguin moltes, però sempre, com us comento, els museus locals, les col·leccions museogràfiques han tingut una referència o han considerat el Museu Provincial de Belles Arts com un pare, en certa manera, on han trobat un suport o han trobat algun consell o han trobat alguna ajuda. Tot això ha portat una relació, sobretot, d'exposicions que s'han organitzat des del Museu de Belles Arts de Castelló cap a les institucions locals, cap als ajuntaments, la prestació de material, ja que, com és normal, sempre en algun moment determinat, les peces d'un poble concret que diuen prestem-nos el material durant una temporada del meu poble, se'ls ha prestat sense cap problema, inclús se'ls ha insistit o se'ls ha proposat des del mateix museu que el tinguessin aquests materials en els llocs del poble, perquè la població d'aquesta població tingués una vinculació en aquest material, sapigués que aquest material és d'ells, encara que estigui en el Museu de Belles Arts. També s'han promogut des del Servei d'Arqueologia de la Diputació, s'han promogut excavacions, unes excavacions que a la seva vegada han portat una sèrie d'exposicions, tant al mateix seu del Museu de Castelló com en els seus que ens ofereixen a les diferents poblacions, i també els tècnics o els directors de les excavacions han oferit, s'han prestat per fer les visites guiades, per fer conferències, per fer xarles, que la relació entre els diferents museus, entre les diferents col·leccions museogràfiques ha sigut sempre molt fluida, i inclús no des del poble que va
Castelló, sinó des de mateixa Castelló se'ls ha oferit que ells feguessin o que feguessin la petició corresponent per fer l'activitat que consideressin oportuna, ja sigui la conferència, sigui una xarra, sigui una visita guiada, sigui una excavació. També en el cas de Diputació, com a assessors d'ajuntaments, en alguns pobles, sobretot als pobles menuts, se'ls ha oferit la catalogació d'inventaris tant de material immoble com de la catalogació arqueològica, sobretot de cara als plans generals d'ordenació urbana que sempre ens han demanat, i que sempre ha sigut una relació molt fluida cap a les dues bandes, tant des del municipi cap al museu com del museu cap al municipi. I tenint en compte això, que des del museu no hi ha tampoc un projecte que sigui vinculant o tingui un interès cap a aquestes línies d'actuació, sinó és una cosa molt personal dels diferents treballadors, dels diferents empleats, tant municipals com des de la Diputació. I això és un poquet la gestió que tenim recíproca del poble cap als museus. Ja dic, és més un interès a nivell personal més que un interès institucional. Això hi ha que comentar-ho. No sé, podem comentar els cursos, tu perquè has comentat els cursos d'estiu del MUCBE que se fan al Museu de la Ciutat de Benicarló, que des del 2005, relacions en el Museu de Vilafamés, en Onda, en Alcora, en els diferents museus. En fi, ha sigut tota una sèrie de diferents activitats i tot el que se pugui oferir en quant a assessoraments o ajudes des del Museu de Castelló és continu. Molt bona vesprada. En primer lloc vull agrair al Museu de Petrer, a Fernando Tendero i també a la Conselleria l'organització d'aquestes jornades i la possibilitat de participar en aquesta taula redona en companyia de col·legues molt pròxims en quant a l'àrea de treball, com és l'arqueologia, i treballar en l'àmbit dels altres museus provincials com el de Castelló i Alacant, i d'altra banda amb el meu col·lega per proximitat, per veïnat, que és el Museu d'Etnologia, així en Paco Tamarit. El Museu de Prehistòria jo crec que és prou conegut i no cal referir-se a la seva història, però sí que és cert que el fet de tractar-se d'un museu que té un prestigi i una llarga tradició investigadora ha fet que durant molts anys, sobretot abans de l'existència de la Generalitat Valenciana, del govern autonòmic, el Museu de Prehistòria a nivell provincial, però un poc també a nivell de país, funcionava com una espècie de referència, de suport i de recolzament per a donar assistència i assessorament a molts municipis que ens demanaven el fet de col·laborar o de participar en la creació d'alguna col·lecció museogràfica en l'àmbit local. El propi programa d'excavacions que sempre s'ha realitzat des del Museu de Prehistòria ha sigut una manera un poc d'arrelar-se en diferents territoris, sobretot de la província de València, i en el transcurs del temps i sobretot amb la creació del govern autonòmic les competències han anat derivant i també depèn en moltes ocasions de la pròpia activitat de la Diputació el que des dels museus de la Diputació puguem participar més o menys d'aquesta vida local. A hores d'ara, igual també que han dit Manolo i Arturo, no existeix una jerarquia, una xarxa de museus locals en el sentit establert a nivell de legislació, però sí que continua existint aquesta vinculació del museu, diríem, el museu matriu i els museus o les col·leccions museogràfiques que han sorgit per interès de les pròpies corporacions, amb el suport i el recolzament del Museu de Prehistòria, però sobretot per la voluntat
d'ambdues administracions de col·laborar i de facilitar que s'hagin anat implantant aquests museus locals. No és tant una xarxa, efectivament, però sí que hi ha una sèrie de museus o col·leccions museogràfiques, com per exemple el Museu de Moixent, el Museu d'Olocau en el Palau de la Senyoria o el museu dedicat al jaciment ibèric de Quelin en Caudete de les Fuentes, formen part d'aquesta sèrie de treballs que han sorgit primer perquè hi ha un jaciment arqueològic de rellevància que ha estat excavat per el Museu de Prehistòria en anys anteriors, ha hagut després un projecte d'investigació i de consolidació d'estructures i de museïtzació d'aquestes restes arquitectòniques i d'aquestes restes arqueològiques i finalment això ha vingut a traduir-se en la creació o bé d'un centre d'interpretació o bé d'un museu local o d'una col·lecció museogràfica en la qual nosaltres hem treballat, hem cedit part de la col·lecció per a que puguen presentar-se al públic aquestes restes i bé, sempre comptant en els pressupostos i depenent de les variacions de cada legislatura, de vegades ha sigut més forta la implantació en el territori i altres vegades ha sigut menys forta i ens hem replegat més. Però això està ahí, aquests museus existeixen i avui per avui hi ha també una sèrie de municipis que continuen demanant-nos aquest recolzament i que d'entrada, sempre dins de les nostres possibilitats, anem a treballar i anem a continuar donant aquest suport. Per suport, el programa d'excavacions és ja en si una manera de col·laboració molt, molt directa en els municipis. Actualment, nosaltres des del museu, el nostre programa abarca en aquests moments 6-7 jaciments de diferent cronologia i el fet que existisca aquest projecte d'investigació en un terme municipal crea uns vincles sobre els quals treballar a futurs, a continuar acabada l'excavació, a millorar l'accessibilitat del jaciment, la seva lectura, la seva interpretació, etc. Continuar treballant en el tema. I després també hi ha una sèrie d'accions que s'han posat en marxa en els últims anys que se tradueixen també sobretot a nivell patrimonial i divulgatiu en els jaciments arqueològics. Estic parlant, per exemple, de la ruta dels cibers, que des de, no sé exactament l'any, perquè tampoc estava jo abans en la direcció, no recordo ara, però crec que des de 2016 o per ahí, forma part d'una línia de subvencions de la Diputació a determinats municipis que tenen un jaciment ibèric que reunisca les condicions de ser visitat, de manera que la Diputació subvenciona aquest programa de visites guiades i financia d'alguna manera l'accessibilitat, la senyalització, l'existència de guies, etc. I en aquest últim any hem ampliat aquesta oferta ja no només al que serien els jaciments ibèrics, la Bastida de les Alcuses de Moixent, el Molón de Campos Robles, Puntal dels Llops d'Olocau, Quelin en Caudete de les Fuentes, en fi, tota una gamma de jaciments sempre ibèrics. Ara ho hem ampliat en l'últim any i en aquesta darrera subvenció a altres pobles que tinguen un jaciment prehistòric també, que tinga possibilitats d'accedir a aquest tipus de visites. I parlem ara, per exemple, de poblats de l'edat del bronze, com el cas de la Lloma de Betxí en Paterna, o de les visites guiades i tallers que s'estan oferint ja des de fa temps en la Cova del Bolomor, en tavernes de la Valldigna. Vull dir que això és una manera també d'aquesta relació en l'àmbit local i en les corporacions. Per supost, ja després a un nivell més intern, ja són programes més singulars a nivell de València Ciutat, d'activitats ja més en relació en el nostre barri, en la proximitat, en les àrees més pròximes al museu, que després podem entrar perquè jo crec que formaria part d'una pregunta posterior. I suposo que me deixaré coses. Així Paco me diu que jo sempre vinc preparada, però no és tan preparada, vull dir, després al final sempre se queden coses per dir, però si sorgís el debat podrem continuar parlant. Funciona, sí. Gràcies Ajuntament, Lluís Pablo. Gràcies a vosaltres per estar així i per estar desperts després de les pilotes que ens hem fotut ahir d'estres de Puigcero, jo no sabia que es feien així també. Bé, l'ETNO, el Museu Valencià d'Etnologia, és un museu d'una llarguíssima tradició d'intervenció territorial. De fet, la línia de territori és una de les 3 línies que venen a concretitzar el que nosaltres definim com a missió.
Una característica nostra és que cadascuna de les línies que ara vos vaig a comentar té la seva partida, el seu pressupost i el seu responsable de gestió. Per tant, per què tenim aquesta forta implantació territorial? Una, perquè creguem que sent museu de referència tenim aquesta obligació, i dos, perquè sent un museu que depèn de la Diputació, doncs la llei de bases ens obliga d'això d'alguna manera. Ens marca a les Diputacions la funció d'assessorament i cooperació municipal. Si això ho fem en el camp, d'allò que es diuen competències pròpies, que això és un tema a discutir, que no anem a discutir, però sí, en carreteres, en clavegueres, en cementeris o en FEM, també en cultura cal cooperar i assessorar. Vos comento, mireu, nosaltres començarem a intervindre en territori fa uns 28 anys a través del circuit d'exposicions itinerants. Per donar-vos una xifra, en l'any 2019, el 20 no el contem, varen fer 44 exposicions itinerants pels nostres ajuntaments. Què és això? Això és un circuit en el qual nosaltres oferim 12 exposicions que venen de les temporals que fem, les readaptem i després les posem en circulació pel territori. L'objectiu és dotar d'una programació o d'ajudar a la programació dels museus etnològics locals que estan integrats dins de segona línia de treball, que ara dic, el que és la xarxa de museus etnològics locals. Aquesta segona línia de treball en territori està formada per una xarxa que es va crear en 2015 a través d'un ple de la Diputació de València, de la qual poden participar aquells museus locals que estiguen, òbviament, o col·leccions que estiguen reconegudes. En aquest moment, a la província de València en som 30 museus. Bueno, 31 perquè després ahir arriba la petició d'Agullent. 31 museus que estem treballant en xarxa. Quins són els objectius de la xarxa? Bueno, no són res de nou, cooperació, assessorament, formació. Quins projectes tenim ara mateixa en marxa? Doncs mira, hi ha 11 museus que estan treballant sobre una exposició col·lectiva al voltant de cultura tradicional i sostenibilitat, que és una de les línies de treball que també té el museu. Projectes, seminaris, treballem en format de seminaris, de forma que no és este format, és el format de 20 persones que comparteixen experiències que les contrasten i que tracten de socialitzar el coneixement. És un format, diguem, més xicotet, però també d'alguna forma més participatiu. Jo crec que és es reunim una vegada al mes aproximadament. Aquesta xarxa, com que parlem no sols d'assessorament o formació, sinó també de cooperació, tenim una línia de subvencions per a aquests 30 museus que està en 175.000 euros. Hi ha museu que pot rebre a l'any 12-13.000 euros, hi ha museu que en pot rebre 2.000. Com es distribueixen aquests diners? Òbviament a través d'uns valors que posem en funció d'una sèrie d'activitats que desenvolupen. Nombre d'exposicions, nombre d'activitats didàctiques educatives que fan, activitats culturals, horaris d'apertura del museu, etc. Se tracta, per tant, de recolzar de forma efectiva i en partides concretes als museus locals de la nostra província. Lamentablement, som la Diputació de València i, per tant, administrativament només treballem en el territori de la província. Culturalment ho podem fer en tot el país i, de fet, ho fem, sobretot en temes d'assessorament. Altra línia de treball local important és que nosaltres estem treballant fent cada 2 anys aproximadament un museu local o una reestructuració d'un museu local. El darrer que varen fer fou el del Puente, la Casa de l'Honor del Puente, i en anterioritat havien fet la Llosa de Ranes. Com que ara l'interventor està ficant mos peguetes perquè diu que són subvencions encubiertes, doncs anem a incloure-ho dins de les subvencions. Anem a fer per a l'any que ve en les subvencions un apartat en el que dirà hi haurà una subvenció a aquell projecte de reestructuració o de nova planta de museogràfic que el jurat estime premiar. I a l'any següent se'l dotaran 35.000 euros per fer la remodelació. Òbviament hi haurà condicions de manteniment de l'espai aguard, etc., per part de l'Ajuntament. Seria aquesta una línia de cooperació també que s'ha ficat en marxa, es fica en marxa en 2015 en 25.000 euros i ara estem en 175. Tenim en els temes de formació, a més hi ha seminaris, jornades, de fet portem ja 11 anys fent les jornades de museus etnològics locals i continuem fent-les una vegada a l'any. És un espai de trobada en aquest format que és molt important
perquè crec que este matí diverses vegades ho heu comentat, la importància de compartir, som de vegades comilles, els nostres ajuntaments, i necessitem manifestar el que estem fent, els que estan fent els altres, socialitzar aquest coneixement, compartir, etc. Veurem-nos de tant en tant. Ja vaig anar acabant, perquè tenim alguna línia més, però tal vegada destacar el centre de lo que sigui de recursos expositius. Els nostres magatzems de Bétera tenim molt de material que anem deixant de banda quan fem una exposició i normalment el tenim allà a disposició dels ajuntaments i anem servint de peanes, de vitrines, etc. als ajuntaments que ens ho demanen. Quan s'acaba, doncs mira vostè, vitrines d'aquest tamany ja no en queden, no? O projectes com, per exemple, jo què sé, l'arxiu de Freddy Esport de Sarasol, el vam adquirir nosaltres i l'hem cedit perquè el digitalitzi al Museu de la Pilota de Genovès, a través d'un acord en el qual ells digitalitzaran tot l'arxiu. En 6 anys ells quedaran part de l'arxiu digitalitzat, és una memòria interessantíssima sobre la pilota valenciana i després ens tornaran a treballar la col·lecció. És a dir, una mica això seria un resum de... Ja no en parlaré coses més, però deixem-ho per l'altre moment, però sí que volem intervindre en territori, ho estem fent, i el que és important, jo crec que cal intervindre concretant molt el que hi ha, deixant-ho en partides concretes, en responsables concrets, per tal d'anar una miqueta garantint la continuïtat més enllà dels canvis, vaivens, el xa-xa-xa de la política. I un poc aquesta seria, en fi, la nostra línia d'actuació en territori. Fantàstic. Jo, de totes les vostres intervencions, el que està clar és que està claríssim el vostre compromís amb el territori des del moment fundacional i per el que estàveu comentant també, perquè és que és una qüestió fins i tot legal, en el sentit de quina és la funció, quin és el propòsit de les diputacions. És evident. I en aquest sentit, heu plantejat molt clarament que històricament n'hi ha hagut i continua havent diverses maneres de col·laborar a través de subvencions, a través de convenis de col·laboració, a través de projectes d'execució directa, i en aquest sentit també teniu una gran experiència i cadascuna de les institucions fins i tot pot tindre un estil característic, a lo millor. Però en definitiva, en aquest fòrum en el que ens reunim, així esteu vosaltres, com a representants d'aquests grans museus de referència a nivell provincial, estan els municipis i els tècnics municipals, està l'administració de la Generalitat, així estem tots. I hi ha una cosa que es diu Sistema Valencià de Museus, que és una cosa que està a la llei, però de moment era com lletra de llei, com que no acaba d'activar-se i de generar sinergies, col·laboracions i demés, però al llarg dels últims anys hi ha clarament un intent d'impulsar aquest tipus d'activitats en conjunt. I jo voldria fer una pregunta un poc retadora en el sentit que com trobeu la possibilitat d'aquesta socialització de coneixement, de pràctiques, d'experiències tan fantàstiques que atresoreu a nivell d'una possible activació del Sistema Valencià de Museus com una realitat institucional que realment es permetrà aquest diàleg fluid entre totes 3 províncies, tots els museus reconeguts, col·leccions museogràfiques reconegudes i per reconèixer. Com trobeu això? Trobeu que... Com ho veieu? Podem començar per Manolo. El que s'ha posat de relleu és que pràcticament cada diputació, que són diputacions, fa una política quasi pròpia. Jo a voltes he comentat faltaria una coordinació més territorial, més de país, i això hauria d'encapçalar evidentment la Generalitat. Fer una política de recolzament a museus, projectes d'investigació, dotació d'infraestructures, etc., perquè, en fi, tots sabem que a voltes les dotacions pressupostàries són curtes, són minses, però també cal un impuls, a voltes no és qüestió de diners, no és qüestió de recursos, sinó també de recolzament a l'hora de projectar, d'il·lusionar en un projecte d'investigació, en un projecte de dotació de museu, etc. Jo crec que faria falta una implicació major de la Generalitat a l'hora de coordinar iniciatives que moltes voltes estan, com diria jo, cadascú va un poc a la seva, i caldria una major implicació supraprovincial, en el sentit d'implicació no sols dels grans museus que poden fer projectes en comú, per exemple, per què no fer grans exposicions que podien, sinó que aquestes exposicions poden anar des de València a alguns altres llocs, o
com he dit, aquest projecte d'investigació. Per això no podem, de moment, però ni crec que puguem, les diputacions, sinó que tindria que ser la Generalitat. Major implicació de la Generalitat a l'hora de veure el país. Aquí són 4 museus, 3 són de diputacions. No, Els 4. això per la peculiaritat de Castelló. El de Castelló depèn de l'Institut Valencià de Cultura, però els treballadors els té que posar la Diputació perquè la Generalitat no els posa. No té més l'interès que té la Generalitat per al Museu de Castelló. Entonces, davant d'això no es pot fer més. Vull dir que el manteniment de l'edifici, el que és la gestió de l'edifici, del museu, en teoria, d'això, el director, diguéssim, del museu és el director de les col·leccions museogràfiques de col·leccions artístiques de la Diputació. El conservador d'arqueologia soc jo, que soc el director del Servei d'Arqueologia de la Diputació, perquè la Generalitat no dota de places al Museu de Belles Arts de Castelló, quan aquest museu depèn de l'Institut Valencià de Cultura. És que el vostre cas és molt singular i molt especial. Podria fer un xicotet resum de quina ha estat aquesta evolució institucional? Perquè efectivament partia de ser una institució de titularitat de la Diputació, no? Sí, en fi, el passat recent, no? El que és el Museu de Belles Arts partís de la desamortització, com sabem. Els anys 40 s'unís la col·lecció de Diputació en el Museu de Belles Arts, que eren les col·leccions que venien de la desamortització del segle XIX, i l'any 2000 se crea una institució que és Castelló Cultural, que tenia que replicar una sèrie d'institucions culturals de Castelló, com és el teatre, com és l'auditori, com és el museu, una entitat, una institució que depenia de la Generalitat. El que eren les col·leccions, per una part, la part de Belles Arts les posava la Diputació, que era la col·lecció de la Diputació, i normalment la part d'arqueologia és de la Generalitat, la part d'etnologia, la col·lecció d'etnologia també de la Diputació. Vull dir que hi havia una sèrie de col·leccions que venien de dues institucions, però la gestió i la creació i la institució que tenia que regir, o que regeix, el museu, és la Generalitat Valenciana. I allò no s'ha fet càrrec el que se tindria que fer càrrec. Per exemple, en les exposicions temporals fem xicotetes exposicions temporals. El que és la gran exposició temporal la porten des de l'Institut Valencià de Cultura. Nosaltres allà no pintem res. Que és aquesta manera de funcionar. És problemàtic. No hi ha un servei de restauració, per exemple, en el mateix museu. Ho fem a través d'institucions privades, com són bancs, una caixa, que no es paguen el que pot valdre una restauració. La Diputació va posar un restaurador que més o menys controla el que és la preventiva del museu, si és el que pot controlar, perquè, per exemple, hem estat un any sense climatització, en tot el que això comportava pel manteniment, sobretot de pintures, que és el que s'oficia més als canvis de brusques. Llavors no té el més mínim interès l'Institut Valencià de Cultura en gestionar aquell edifici, la institució que és el Museu de Belles Arts de Castelló. Tot el que és la part arqueològica també depèn de gestió arqueològica, d'excavació, que ara que estem físicament situats en l'edifici del museu, depèn de la Diputació. La Generalitat allí no té una partida per investigació, una partida per restauració dins del museu. Només dic això. Inclús una vegada fa temps, en realitat que no podíem demanar, quan parlàveu tu mateix, parlaves de les subvencions de la Generalitat per museus.
Sí que depèn de la... Nos van dir que no ens donaven la subvenció perquè no estava reconegut al museu, no t'he dit una altra cosa. Davant d'aquesta situació és molt difícil que s'hi articuli una qüestió entre diferents museus dins de la Generalitat, i el que es rodia és més un interès dels treballadors que estem allí en articular un territori, en articular una ajuda a uns pobles que no tenen capacitat o que demanen ajudes a uns ajuntaments, a algunes institucions com són museus locals, que més que un programa del mateix museu. I aquesta és la situació. Moltes gràcies, Arturo, perquè pensava que era important que explicares un poc la situació vostra, perquè és molt singular. No és singular del tot, perquè ningú comprèn com està aquesta situació. Només t'hi dic una cosa, el museu està construït sobre un territori solar de la Diputació, que ha construït la Generalitat, sense permís, sense conveni, sense res. Només t'hi dic això, vull dir que aquí ja està armat el barullo, i tot això, que tan fàcil com és fer un conveni entre les institucions, no està fet. Sí, en definitiva, en el teu cas jo crec que permet reprendre el que parlàvem este matí, que és molt important comptar amb aquest projecte del museu clar, que establisca drets, deures, quins són els mitjans en els que comptes, el patrimoni... Després, a l'Institut de Cultura o demanes, jo què sé, caixes Palmacén, i diu que ells no tenen per què pagar unes caixes Palmacén. Nosaltres som els receptors del 75% del territori de la província, els repliquem en aquest museu. Que us pagui la Generalitat. Home, és que és un altre, la Generalitat. I així n'és. Si reprenem la perspectiva sistèmica del sistema valencià de museus, com ho veus, Maria Jesús, des del teu museu? En part compartisc un poc el pessimisme d'Arturo, encara que la situació del Museu de Prehistòria és diferent. És que és un museu que és de la Diputació, el museu en si és Vic, les col·leccions antigues són del museu i tal, però sí que és de veres que és complicat. Perquè, clar, a partir de 1982, amb el canvi de la instauració de la Generalitat Valenciana i tal, per exemple, les excavacions ja no són permisos del Ministeri, sinó que són de la Generalitat. Se fa el reglament d'excavacions, se fa la llei de patrimoni, reglament de museus... Són competències que són dins de l'àmbit de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria de Cultura, de la Direcció General de Patrimoni, etc. I això, en alguna manera, ha tallat les nostres competències anteriors i ara, aquesta manera d'actuar, que era més bé voluntariosa en els municipis, ara s'ha de canalitzar en demana permís a Conselleria, que te ho autoritze, que la cessió dels materials s'aprove, que existisca una col·lecció museogràfica que de vegades tarda en ser reconeguda, que ja se complica més. Per tant, si ja n'hi ha dificultats, l'entrar a fer-ho en un àmbit més de país, que l'àmbit de les tres províncies se poguera aglutinar i tal, jo ho trobo complicat en aquests moments i en la gestió administrativa. Des del moment que nosaltres no podem fer convenis, els convenis se feien abans, ara ja no podem fer convenis, ara és la línia de subvencions. Ells tenen una línia de subvencions, el que ha explicat Francesc, nosaltres tenim la línia de subvencions, és la lluita dels cibers, però sí que hi havia aquests convenis singulars que en el seu dia, en el seu moment, van permetre la creació d'aixes col·leccions i d'aixos museus locals. Però tot això avui en dia jo crec que a nivell d'administració, de les normatives i de la pròpia burocràcia, ens talla moltes vegades les iniciatives i no podem gestionar, encara que la intenció siga la de treballar fent país i treballar en una perspectiva més de país, no de província, però les limitacions des de l'àmbit de l'administració són molt fortes i no tenim capacitat. I jo crec que mentre no hi hagi una infraestructura, jo crec que és un tema de recursos humans, jo no crec que siga ni de mala gestió, ni de mala voluntat, ni de mala faena de ningú, sinó que és una qüestió de gent. És que si no hi ha recursos humans suficients per a portar-ho endavant, és complicat. Estic
totalment d'acord, però també és veritat que és important la idea de la missió i de la visió i de cap a on anem i cap a on hem d'anar, i allò també hi ha molt de voluntarisme en tot el nostre treball històricament, i el voluntarisme pot ser bo si ajuda a canalitzar les iniciatives cap a altres maneres de treballar. I en aquest sentit, clar, nosaltres patim prou de problemes de nivell de plantilla curta, de personal, etc. Però també reconeixem des de la Generalitat, som conscients que s'ha de transcendir el paper i que s'ha d'activar el sistema i que s'han de promoure aquest tipus de reunions, d'interaccions més enllà del paper i de la llei. I fins i tot, com parlàvem aquest matí, que cal introduir modificacions en la normativa per flexibilitzar molts procediments en casos de museus excel·lents com poden ser els que vosaltres representeu. I en aquest sentit també de treballar a nivell de sistema i de país, jo crec que el cas del Museu d'Etnologia és particularment singular pel fet que sou un museu d'etnologia de referència, en el sentit que efectivament, aleshores, no sé si se te sent bé? No és difícil ser els primers, és que no n'hi ha altre. Clar, per això ho dic, perquè vist des d'una perspectiva global de país, dius, és que si no comptem amb vosaltres, com desenvolupem o treballem excel·lentment en l'àmbit d'etnologia, per exemple, no? Jo, en fi, m'interessa molt breu, jo soc convençut de fa molts anys, jo crec que des dels 14 o 15 anys del país, no de la província, sinó del país, però ja una cosa és cap a on voldríem anar i altra cosa és cap a on puguem anar. En gestió cultural, jo en això de patrimoni soc un nouvingut, només porto aquí 18 anys, vinc del camp de la gestió cultural, tot i que la gestió del patrimoni també, lògicament, és gestió cultural. Hi ha 4 elements indispensables per fer la gestió cultural. Un són el món de les idees, tindre projectes, en tenim de projecte, molt bé, tenim projecte. Altres seria tindre infraestructures, en tenim. Altres seria tindre recursos econòmics, pressupostos, no en tenim. I altres seria el més important, tindre recursos humans, no en tenim, o no en té la Generalitat i molts ajuntaments del nostre país. Aleshores és molt difícil proposar això si no hi ha la voluntat política, i de vegades depèn també de la capacitat que tinguem nosaltres de servir, de pressionar, de manipular, el que faci falta perquè això vagi canviant, jo no veig massa viable ara mateixa. Jo que, com te dic, soc un convençut del país, jo ara mateixa no voldria que el meu museu se passés a la Generalitat baix ningú concepte. Me negaria. Me too. Me negaria. Per què? Perquè jo soc un museu, igual que Prehistòria, amb 27 treballadors, i en l'última RPT crearan 3 nous llocs de treball. Claro. I el pressupost s'ha multiplicat per 3 en els últims anys. És a dir, la Diputació de València inverteix el 3,5% del pressupost en cultura. La Generalitat està per l'1%. I d'aquest 1% se'n va quasi tot a arts escèniques i companyia. Mireu que hi ha patrimoni. Mireu els estudis de Rossell, de Xavier Rossell, entreu a la seva pàgina web i veureu. Això és un problema important. Aleshores, cal que la Generalitat se posi entre cometes les piles i nosaltres a tope que entrarem, a tope. Molt bé, doncs jo parlant d'això d'entrar i així... I agraeix que la Generalitat ens convidi a participar. Jo crec que el bou ha quedat molt ben encarat, vull dir que pot ser, jo no sé com anem de temps, suposo que fatal, però no sé si n'hi haurà algun moment ara per a fer intervencions del públic, perquè jo crec que és un moment molt adequat per a un poquet d'intercanvi. Com ho tenim? Mal. Mal? És que no veig a Fernando, ¿dónde está? Pues tú mandas. ¿Le fas alguna pregunta a la gent? Diga usted, tome el micrófono, por favor. ¿Alguna intervenció del públic? Mestre de ceremonias. ¿Ya está puesto? ¿Se oye? Sí, vale. Nada, eso, yo creo que con todas las aportaciones interesantes que han dicho, si hay algún comentario, alguna duda o algo del público, tenemos un par de preguntas y si no, pues ya pasamos por el tema. Si alguien yo lo que ha dicho Tamari quiere también intervenir, Es vuestra ocasión. que hable ahora o calle para Que siempre. tenéis aquí primeros espadas. Jo el que ha dit Tamari, l'aspecte de, tu dius, l'art escènic i d'això, però és que hi ha sectors que dins la Generalitat, dins de la societat, no sé, si és més la Generalitat, tenen més importància i tenen més pes. Vull dir que quan se va fer el Museu de Belles Arts, l'edifici, que ha sigut Premi Arquitectura de no sé quantes coses, doncs allí no va haver cap museòleg. Allí, el dia que van obrir el museu, que van entregar les claus, li diuen, aquí tens les claus, tens les vitrines posades.
I no havia entrat un museòleg, tot eren arquitectes. I el dic aquí perquè, per exemple, Mansilla, que eren els arquitectes de l'escola que estava també de Rafael Moneo, ¿vale? En una conferència se van agloriar que él no tenia por qué saber lo que havia dentro. Uf, no te dic més. I el dic així és perquè ell ho va dir en una conferència tal com ho dic jo ara. I estos sectors són els que tenen un pes dins de les decisions i no el de la museologia o el de l'arqueologia. A més, és que veure l'última resolució d'ajudes a dels béns immobles. A veure on han anat a parar en la Generalitat. A projectes arquitectònics, arqueològics, només hi ha 2. És que veure això. Mira, doncs ara que traus la qüestió de subvencions també m'ha servit també en el sentit de dir pues això, que jo sí que m'agrada veure sempre la botella mig plena, no? I trobo que s'està plenant, a poquet. És veritat que de personal és curiós perquè estem redreçant les ajudes, però a nivell de personal, per a les jubilacions i demés estem baixant, a veure si podem redreçar també per ahir. I jo crec que sí que tenim clares les idees i crec que sabem cap a on volem anar. I per això estem molt contents que heu estat així amb nosaltres esta vesprada i esperem que hi hagi moltes oportunitats com esta per a compartir i per a construir entre tots i per a ajudar a la gent fantàstica que està treballant a nivell local amb uns mitjans moltes vegades absolutament mínims. No? I efectivament, ja que som pocs, hem de fer sinergia, hem d'aliar-nos, hem de facilitar-li la vida als tècnics i als projectes. I bueno, jo crec que en aquest sentit la nostra disponibilitat a dialogar i a caminar en aquest sentit és absoluta. No hi ha cap pregunta per part del públic? Ahí hi ha una. Buenas tardes, soy María José de Santa Pola. Mi pregunta está dirigida a Jorge. La Diputación Provincial de Alicante se ha planteado alguna vez... Manolo, ¿se ha planteado alguna vez algún tipo de museo o estructura parecida a lo que existe en Valencia en cuanto a etno, a nivel de etnografía, lo digo porque... Es que no oigo bien. Es que no se entiende, perdona. Quizá no se escucha bien. Quería haceros la pregunta a Diputación Provincial de Alicante, si en alguna vez, porque muchas realidades de los museos locales en la provincia de Alicante combinamos arqueología, etnografía, arte contemporáneo, realmente somos grandes centros sociales, ¿no? Aglutinadores de la identidad comunitaria y a la vez servimos de elementos turísticos, ¿no? De cara al territorio. Yo vengo de Santa Pola y esta realidad es así. Me gustaría saber si la Diputación Provincial, que hace un magnífico trabajo y el MARC es un museo reconocido mundial que todos admiramos, se ha planteado también empezar a trabajar o crear algún tipo de sistema de soporte para la etnografía, porque tenemos realidades en todos nuestros municipios a nivel etnográfico de patrimonio intangible, de patrimonio oral, etcétera, que se está perdiendo. Entonces, ¿os habéis planteado alguna vez, o la Diputación, generar algo así? Realmente existen ayudas a los municipios para iniciativas culturales, museográficas, etnográficas, etcétera, etcétera. Va aparte de lo que sería el propio museo, el Museo Arqueológico de Alicante. Hay líneas específicas en cultura para esto. No sé si cultura no me pertenece a mí ese ámbito, pero desde luego existe y sería deseable hacerlo. Nosotros, por nuestra parte, como sabes muy bien, y Santa Pola, hemos prestado muchísima atención a Santa Pola en nuestro ámbito, en nuestro museo, pues hemos hecho las actividades propias para poner en valor la arqueología y el patrimonio de Santa Pola. Pero existen ayudas. Lo que no sé es, siento decirte, no sé la cuantía, ni si han subido, si han bajado, si han variado, no lo sé, pero existen al margen de lo que es el propio museo. Es una política de la Diputación. El museo es una entidad propia, es un orgánico administrativo de la Diputación y en ese sentido nosotros no tenemos esa línea de ayudas. Nosotros tenemos, como ha dicho antes María Jesús, tenemos muchas actuaciones, por ejemplo, las excavaciones arqueológicas, que no he dicho antes, tenemos muchísimas excavaciones arqueológicas en muchos pueblos, exposiciones, convenios, etcétera, etcétera. Pero no hay una estructura definida y específica para eso. Más o menos esa petición de los ayuntamientos según necesidades, etcétera, etcétera. Ya digo que eso es una cuestión aparte del propio museo. No sé responderte con más concreción. Bueno,
sisplau, soc Rosa de la Cultura Crítica, una periodista cultural, i volia preguntar-vos, des de davant de les indústries culturals i creatives, hi ha algun procediment o algun procés perquè nosaltres puguem proposar idees i projectes? Perquè moltes vegades nosaltres estem consultant què es fa en Canadà, què es fa en Berlín, estem molt connectades i quan ens donem compte que quan volem proposar alguna cosa, algun projecte, un museu local, tenim com una reticència, de dir, és que no tinc diners o tinc que demanar 5 pressupostos, però la idea és meua. Teniu algun tipus de procediment que es podria seguir o teniu alguna idea de fomentar les indústries culturals i creatives? Gràcies. Bueno, jo crec que aquesta reticència potser ve donada a que no hi ha pressupost, que no és que no vulguessin fer-lo, és que a dures penes no s'arriba a cobrir les necessitats bàsiques. Entonces, no poden anar més allà. Per almenys jo crec que si te refereixes a això. Més pressupost, obrir més les vies... És que aquestes vies s'obrin si hi ha recursos. Si no hi ha recursos no se poden obrir i els recursos els tenen que donar de les institucions, sigui diputacions, sigui Generalitat, però el que és la institució del museu té el que té i a dures penes abarca en aquests pressupostos els seus gastos bàsics. Jo no estic segura si he entès bé el que volies dir, però a nivell de que existisca un procediment administratiu per el qual se puga prestar atenció a aquest tipus de projectes, jo, des del Museu de Prehistòria, no conec això. Però sí que és cert que de vegades són projectes que si vas al museu de referència del teu àmbit on te tocaria, és una qüestió que s'estudia i que se pot valorar i si pot ser un projecte que reunisca unes condicions, que sigui atractiu, que en el moment precís existisca el recurs econòmic, que se puga portar a la fi, o que sigui un projecte que puga entrar en una de les línies de subvencions que estan marcades i la línia de subvencions és concurrència competitiva, vull dir, ahir hi ha un baremo, com ha explicat Paco també per al cas d'etnologia, en el cas de prehistòria igual, és un baremo, vull dir, ahir se valoren tantes coses a tants punts i depenent dels punts te corresponen tants euros, depenent si la subvenció són 120.000 euros, quants municipis i tal. Que n'hi ha línies de subvenció, però, per exemple, en el cas nostre és per als pobles que tenen un jaciment arqueològic que pugui ser visitable, en el cas d'etnologia és per al tema dels museus etnològics d'àmbit local. Són diferents, no existeix un procediment propi per atendre a un projecte, diguem, no més personal, però sí més concret d'un municipi, però sí que potser pot donar-se una confluència d'iniciatives de que aquest projecte se puga portar al museu de referència i que entre en la línia de treball d'algun projecte que s'estiga també realitzant dins del museu i que se puga confluir en treballar conjuntament. No sé exactament a lo que te referies. És que el procés de presentació és el procés de l'administració general, o sigui per línies que s'obrin per una convocatòria o sigui per un procediment que tu com a ciutadana o com a entitat pots presentar a l'administració. Després l'administració ja te derivarà on tinga que derivar-te o te respondrà el que te tinga que respondre. El procés administratiu de presentar tu vull dir que no són coses concretes, està obert a qualsevol en aquests camps o en uns altres camps. No, la meva pregunta sé que m'ha expressat mal. La meva pregunta és si, no sé com, és que crec que m'ha expressat molt mal. Si dins de tot l'aparato burocràtic de l'administració pública, que és un aparell que teniu que donar una subvenció, després licitació i contractació pública si és necessari, si n'hi ha com algun procediment, ja que esteu la Generalitat i les Diputacions, no estic parlant amb vosaltres a nivell de museu, sinó és com, ja que n'hi ha diverses visions a la taula, si s'ha pensat alguna forma o alguna via de potenciar també, no només la gestió cultural del patrimoni des de la pròpia administració, sinó com a motor econòmic i com a que la creativitat no isca tant de dins del museu, sinó de col·laboracions externes. No sé si m'entenem un poc millor. Sí, jo crec que t'entenc, Rosa. De fet, es coneguen fa alguns anys
està plantejant que si hi ha fórmules de cooperació, de col·laboració entre l'empresa privada i l'administració pública i quins són els camins que hi haurien. En el nostre cas en concret, del Museu en l'Etno, quan parlem d'exposicions no és fàcil, no és impossible, però no és fàcil perquè nosaltres som productors d'exposicions. Tractem de crear coneixement al voltant de la nostra matèria a través dels nostres conservadors. Però també s'accepten, és que després ahir estava una persona, Pablo Vidal, presentant-nos un projecte sobre canvi climàtic i transhumància. Ens pareix tremendament suggestiu dins de la línia de sostenibilitat. Per tant, primera condició per acceptar o no un projecte és que estigui dins d'alguna de les nostres línies de treball. Això és la primera condició. A partir d'ahir és més fàcil entrar en àmbits com, per exemple, la didàctica, les activitats culturals, projectes d'investigació, publicacions, etc., perquè aquí el marge és molt més ample, tenim més capacitat de xoc. Però, en principi, si un projecte s'adequa a les nostres línies de treball, és una qüestió de no tant de pressupostos de vegades, a no ser que sigui una kafkiana d'aquells que diuen ¿d'on va esta tia o este tío? Però és una qüestió de vegades de planificació temporal, saps que treballem de vegades a 2 o 3 anys vista, per tant, planificació temporal i procediment, si tu saps, parles en el cap de difusió didàctica en cabanyes o parles en el cap d'exposició amb un director i planteges el projecte. Sí, jo només diria, el debat se va animant, el que passa és que ja portem un endarreriment notable i únicament conclouria en aquest sentit que clar que tenim clar totes les administracions públiques que la cultura és un eix en el que cal apostar de debò i que és el futur per al desenvolupament sostenible dels nostres pobles, igual que el medi ambient, basats en recursos locals i en protagonisme de les comunitats locals. Clar que sí, ho tenim clar. Una altra cosa són les dificultats administratives. I en aquest sentit hem d'acabar així la taula rodona, crec que ha estat molt il·lustrativa. Vos agraïm moltíssim que heu acceptat vindre i compartir amb nosaltres esta vesprada. Serà interessant i esperem això, que no siga l'única i que ens vegem moltes més vegades en el context d'aquestes jornades de museus i col·leccions museogràfiques reconegudes del país. Sempre. Moltíssimes gràcies. Escoltarem nosaltres sempre.